I no es pot governar a base de mentides, senyora Armengol. Senyora Proens, no ha entès res. O no ho ha entès, o jo no sé com explicar-li d'una altra manera. La seva humilitat tampoc mai ens deixa de sorprendre. I en aquest moment estàs mentint absolutament. En què estic mentint? Primer, tu has desautoritzat els teus negociadors a Menorca. No, senyor. tenien No, ni senyor. capacitat. No és així. I es du... No és així. Tenc clar que units som forts i que, a més, som el partit que ho fa millor. El que és cert i segur que no m'ha agradat així com s'ha fet, però ja ve assumit. Aquí las cosas están bien claras. Populares frente a extremistas. Tot està obert i tot està per fer i tot està per guanyar. Veurà que néixer s'entranya i mots sentiran d'Espanya parlant clar i en mallorquí.